Molt bones, sóc l'Isaac Lloberes, psicòleg i sociòleg, i avui m'acompanya el Joan Roa, també professor associat de la UDG, del Departament de Psicologia i Educació. I us presentem aquesta píndola formativa que us ofereix la Unitat de Compromís Social perquè ens interessava, sobretot, que poguéssiu conèixer unes petites pautes per poder estar més alerta a la classe en relació a una de les problemàtiques que ens afecta i ens preocupa de forma social, però també dintre de les universitats catalanes, que té a veure amb la prevenció de la ideació i la conducta suïcida. Des de la Universitat de Girona i específicament des de la Unitat de Compromís Social, ens agradaria doncs, que coneixéssiu aquestes pautes molt bàsiques perquè, si podeu fer aquesta detecció, sobretot tingueu la confiança per poder derivar als serveis especialitzats. Joan, molt bones. Bones. Em sembla que t'he presentat, però si t'agradaria dir alguna cosa més. Està perfecte. Sobre tu. Com a professor, també t'hi trobes, t'hi podries trobar. I al final crec que aquesta conversa els hauria d'ajudar a conèixer aquestes petites pautes. En primer lloc, jo els hi parlaria en una primera instància sobre aquesta sensació de sentir-se sol, de la solitud, del no sentir-se acceptat, del sentir-se rebutjat. Com ens ho podem trobar? De quina forma ho podem detectar dintre de les aules, aquesta sensació? Doncs al final l'alumnat passa moltes hores dintre l'aula, estem davant d'un sector de joves, no? Que és un col·lectiu de risc, i és important poder detectar situacions que ens podrien estar indicant, no? Que podria haver al darrere doncs, ideació suïcida, no? o algun fenomen relacionat amb la conducta suïcida. Crec que és molt important, aquests indicadors una mica que anirem comentant de tenir-los en compte de forma contextualitzada i relacionada entre ells. Vull dir que un únic indicador potser moltes vegades no ens acaba de dir massa cosa, però sí que quan observem diversos indicadors, no, o diversos criteris, doncs sí que seria important doncs tenir-ho ja en compte i poder indagar més i poder realment veure què està passant per si cal a partir d'aquí doncs, derivar. No? Sobretot és molt important aquesta detecció primerenca, no, d'aquests indicadors. Crec que és molt important l'indicador que fa referència a la desesperança, perquè trobem que generalment hi ha molta desesperança en una persona que està en un procés de conducta suïcida, que la desesperança al final és una visió molt negativa, no? D'un mateix, de la resta, del futur, no? Que és com unes ulleres que es posa la persona, no? que la persona porta posades i amb les que ho veu tot realment, per dir-ho col·loquialment, negre, no? Realment molt, molt negatiu. I això es pot traduir, no? En verbalitzacions, no? o també de forma escrita o altre tipus de missatges que tenen molt a veure amb això, eh? amb una percepció negativa d'un mateix, per exemple, missatges de soc un inútil, no valc per res, missatges també pel que fa referència a l'entorn, no? De ser una càrrega per als altres, és un missatge doncs, realment bastant comú en les persones que presenten aquesta desesperança, o de sentir-se atrapats, d'estar en una situació realment de la que no poden escapar, de la que no poden sortir, no? I que realment l'entorn doncs, no pot ajudar i tampoc moltes vegades doncs, veuen que realment l'entorn tingui la capacitat de poder fer-ho perquè veuen que realment el seu problema desborda amb ell o amb ella mateixa, però també el seu entorn i sobretot també del futur. No? Aquesta visió, no, de que realment el futur serà o igual que la situació que estan passant en aquell moment, que estan atravessant, o que fins i tot serà pitjor, no? Que no veuen solució a aquella casuística que tenen en aquell moment. No? I això es pot traduir en missatges de forma verbal, no? Que podríem escoltar entre l'alumnat o que ens els podrien fer a nosaltres també com a professorat. També podria aparèixer de manera escrita, no? En qualsevol prova o en qualsevol treball, qualsevol al final activitat, no? Que puguem fer a la classe i també això també ens ho podríem veure, també podríem veure de forma a nivell de comportament, no? A nivell de conducta també podríem veure persones, no? Que tendeixen doncs, a aïllar-se, no? Que potser eren persones que fins ara sí que havien interactuat amb la classe i sí que havien participat, però que tendeixen a aïllar-se, no? I a realment doncs, aïllar-se externament però també internament, també desconnectar una mica del que els hi passa, això també podríem veure, i sobretot si comencem a veure que presenta molt de dolor, molta ràbia, doncs realment molt, no? Que la persona veiem que està desbordada emocionalment
i que per exemple, doncs, no sé, a lo millor incrementat les seves conductes de risc, a lo millor és una persona que comencem a veure que realment la seva imatge canvia molt, la seva manera de relacionar-se, de parlar, realment un canvi de comportament molt evident, doncs això podria també, potser és un indicador més indirecte, perquè és algo comportamental i podria indicar malestar emocional, podria indicar algun problema de salut mental, però també podria ser, doncs, en aquest cas, ens podria estar indicant que la persona, doncs, presenta una forta desesperança, no? I que està en una situació de patiment, de malestar emocional molt intensa, i això seria important. Deixa'm fer-me de fer-te d'apuntador, perquè has introduït molts dels conceptes més interessants. Exacte. Per tant, un a un, primer de tot, has presentat la variable multifactorial. Mm-hmm. No és només una de les coses que afecta aquesta persona, sinó que n'has introduït diverses. Quan aquestes actuen de forma acumulativa, augmenta el risc de que la persona, doncs, pugui aparèixer aquesta ideació o aquesta conducta. D'entrada també s'ha aparegut aquesta soledat, aquesta sensació de sentir-se sol que ens afecta de forma molt desagradable, no només a les persones joves, sinó sobretot també a les persones grans. Has introduït el concepte de la sensació de ser una càrrega, i no només la sensació de ser una càrrega per a ells mateixos, sinó també podria ser aquí per la seva família. Veiem com les problemàtiques socials que han augmentat, si aquests semblen que no, o tenen la sensació que no estan contribuint dintre de casa seva, una de les formes que jo em trobo de verbalització sovint té que veure amb només porto problemes a casa. És que quan vaig només em foten la bronca. És que no hauria d'estar estudiant perquè hauria d'estar treballant perquè a casa falten els diners. Això són possibles factors de risc que de la mateixa forma actuen de forma acumulativa. També has introduït aquests conceptes que n'hi ha alguns missatges, algunes formes de detecció que són verbals, que bàsicament ens poden dir estic pensant en morir-me, ojalà estigués mort, i un dels mites que coneixem i que malauradament segueix estant molt present a la nostra societat és si ho diu no ho farà. Quan sabem que és la de les millors formes que tenim de detecció. Si ho està verbalitzant, sobretot, anem a donar-li aquesta porta perquè pugui parlar amb nosaltres. I d'altres formes que són més indirectes. Una d'aquestes seria aïllar-se, però també tindríem... Jo una de les coses que més veig de forma recurrent és que unes d'aquestes persones ja comencen amb aquesta conducta regalar algunes de les seves pertenències més preuades, no? El fet d'alliberar-se de totes aquestes. Una de les altres coses que podem estar atents, hem parlat sobre, o has parlat sobre aquestes conductes perilloses, algunes d'aquestes podrien ser també l'abús de l'alcohol o altres substàncies, si veiem que de forma repetitiva aquestes persones, ostres, arriben a casa, a classe, no amb les millors condicions, també podria ser aquestes conductes de risc o fins i tot algunes autolesions. Ho veiem sobretot, i tu, com a psicopedagog dintre dels instituts de Catalunya, però aquí això també podria aparèixer dintre de les universitats, oi? Sí, són conductes que podríem trobar dintre de les aules. Parlaves, per exemple, de l'abús d'alcohol. En general, una cosa que s'observa moltes vegades, i d'això n'hem parlat, sinó que és en general d'aquest increment de conductes de risc, no? Perquè al final, d'alguna manera, fa palès aquella devaluació, no? De la pròpia vida, no? De dir, al final m'és igual, no? Beure molt, poder acabar fent-me mal, no? O conduint a alta velocitat, sense casc, amb una moto. Per què? Perquè al final les conseqüències bueno, m'estan una mica igual, no? Per dir-ho d'alguna manera. Hi ha una devaluació de la pròpia vida. En general, per exemple, les conductes autolesives, no? Si parlem d'autolesions, les autolesions normalment poden tenir o no ideació suïcida associada, però a vegades poden ser una alerta, no? A vegades poden ser també una manifestació de que la persona sí que té al darrere, doncs, ideació suïcida. Crec que és molt important quan hi ha autolesions, doncs, poder veure si realment hi ha ideació suïcida o no al darrere, perquè, per exemple, amb joves, doncs, potser més joves, per dir-ho d'alguna forma, moltes vegades el que trobem és que no hi ha ideació suïcida darrere de les autolesions, però sí que sabem que amb el pas del temps haver fet autolesions, no? haver-se autolesionat és un factor de risc per al desenvolupament després, en anys posteriors, d'ideació suïcida, no? De conducta suïcida en general. Aleshores, si observem autolesions en alumnat universitari, també ens ha de cridar l'atenció perquè també podria ser una alerta, no? Un criteri a tenir en compte de cara a veure si hi ha ideació o conducta suïcida. De totes formes, ja l'autolesió en si ja ens diu que la persona està en una situació de malestar emocional segurament intensa, perquè l'autolesió moltes vegades la funcionalitat
que ve a tenir és la d'intentar regular aquest malestar que la persona té, intentar gestionar-lo, no? Convertir en dolor físic aquell dolor psicològic, aquell patiment psíquic tan, tan intens. No? El que passa que al final l'estratègia, doncs, òbviament, no és saludable i s'han de trobar alternatives. No? Però sí que és, un factor amb el que crec que és important que ens hagin parat perquè és això, amb el temps podria aquesta mateixa persona desenvolupar idees de suïcidi, crec que hem d'estar amatents. Sí, i una de les formes també tenim de detectar-ho, si trobem aquests símbols d'aquesta violència física contra un mateix. Vaja, doncs aquesta multifactorialitat, ja hem parlat, doncs la sensació de sentir-se sol, rebutjat, sensació de ser una càrrega, i aquesta desesperança que crec que també és important, sobretot en persones que estan configurant el que voldrien ser el dia de demà. També de forma present, que és el que volen ser ara en relació al seu entorn, però quan hi ha aquesta davallada de notes pot ser que s'estiguin qüestionant, ostres, realment això és el que m'agrada? I aquí és una de les altres coses que podem estar alerta. Què et sembla si li donem la volta? També, ara que hem apuntat algunes de les coses que poden estar alerta, de quina forma, amb quatre passes molt bàsiques, els ajudem, en aquests professors i professores, de que puguin fer una derivació, que crec que en parlarem al final, però sobretot jo aquí parlaria sobre quatre pautes bàsiques. Primer, si hem dit que la desesperança és una de les formes de detecció més fàcils, l'augment de l'optimisme, de quina forma podem començar a parlar de per què el futur es vegi d'una forma optimista. Has vist que tot es veia negre. Jo ho considero més com un efecte túnel en el qual només podem veure la sortida de la mort com a solució. L'augment d'aquesta xarxa disponible, ja sigui amb amics, ja sigui amb familiars, ja sigui amb entitats, amb clubs esportius, amb la mateixa universitat, amb el municipi, amb el territori, però hem d'augmentar. Si veiem que la sensació de soledat ens afecta de forma desagradable, la sensació de formar part d'un grup ens va bé. No? I la tercera, en el meu cas, és una de les coses que no hem parlat, però si hem detectat aquesta conducta suïcida o aquesta ideació, és possible que hi hagi una planificació de veure de quina forma ho farien. Si ens ho comenten, si hem pogut preguntar, i és una de les coses que no hem dit, que preguntar és una de les formes més eficaces de prevenir que tenim, preguntar segur i ens ajuda a fer aquesta prevenció. Si sabem de quina forma ha construït aquesta planificació, allunyar-lo com més millor sobre aquesta forma de conducta, sobre els mitjans, és important. Per exemple, si la planificació passa per un consum de tòxics, doncs que aquesta persona no tingui accés en aquests medicaments. No? Si té que veure més amb materials punzants, punzants en català? No sé. Tindria que veure amb com l'allunyem d'aquests mitjans, no? Alguna cosa més que pensis que hauríem d'estar alerta? Jo crec que ara ja enfocats a aquesta part, no? De què podem fer, deixa'm abans apuntar el que deies, no? D'aquesta visió en túnel, no? Que crec que és molt important perquè puguem una mica, doncs, intentar, doncs, empatitzar, no? I poder posar-nos amb la pell de la persona en quina situació realment es troba, no? I també el fet de que moltes vegades els hi costi demanar ajuda o que vegin que els altres els estan intentant ajudar, perquè quan tu veus això i veus aquí, veus un túnel i no veus més enllà, no? No veus altres alternatives, no veus ningú que et pugui ajudar, és difícil, no? I fixa't aquesta sensació de ser una càrrega de nou, en la qual, si ningú em pot ajudar, però és que, a part, si demano ajuda, encara estic sent més una càrrega per altres persones, sí. Encara em dificulta més fer aquesta recerca de suport. Totalment, per això moltes vegades la dificultat. Jo crec que des de l'àmbit universitari podem fer molt, perquè al final doncs l'alumnat, com dèiem abans, passa moltes hores a l'aula, i sobretot el que comentaves, no? Per començar, crec que és molt important, òbviament, estar atents a aquestes senyals que hem anat comentant, però sobretot és molt important preguntar, que no ens faci por preguntar. Aquí ve el problema dels mites, no? Tenim aquests mites que són encara molt presents, com que ha estat un tema i encara ho és tabú, doncs moltes vegades doncs, encara ens fa por preguntar, com si preguntar pogués incitar alguna cosa. Sabem que justament és el contrari, que quan preguntem podem facilitar que la persona ho expressi i a partir d'aquí doncs, obrir, no? Una porta, com comentaves, no? D'ajuda, i a partir d'aquí doncs, disminuir el risc progressivament de la persona. Crec que és molt important preguntar i poder preguntar directament, de poder preguntar de realment això que m'estàs comentant o això que has dit, realment què vol dir, no? O realment, si tenim dubtes en les verbalitzacions que potser poden haver fet, doncs realment preguntar, has pensat alguna vegada en suïcidar-te? No passa res perquè puguem fer la pregunta. I sobretot el tenir en compte si ha arribat a planificar o no, si hi ha ideació suïcida,
Sabem que quan la persona ha arribat a planificar, és a dir, quan ja sap el quan, amb què i com, sabem que s'incrementa moltíssim el risc. Aleshores, és important, si trobem que hi ha ideació suïcida, poder preguntar. No? I igual que preguntem una mica sobre aquesta ideació, no? Des de quant de temps fa que la tens, no? I quines idees tens, no? I quan preguntem si hem planificat, etcètera, etcètera, doncs crec que també és important, doncs, com deies, donar-li la volta, no? I veure què hi ha al seu voltant, no? Quins són els recursos que existeixen i de quina manera podem ajudar a les persones. No? Crec que és molt important poder, perquè moltes vegades el que passa és que la persona està com desconnectada, no? Del seu propi entorn, fins i tot dels seus propis companys de classe, de les seves, del seu propi entorn natural, no? Amb el que es mou en el seu dia a dia. Uh-huh. I crec que és molt important, doncs, trobar, no? trobar aquestes fonts, no? De vincle, no? D'alguna manera, amb els que es pugui sentir identificat, amb els que pugui tenir aquest sentiment de pertinença dintre d'aquests grups. I crec que és una manera, el poder mantenir connectades a les persones i fer aquesta xarxa, no? És una de les coses que més pot ajudar a les persones. I crec que des de l'àmbit universitari existeix, no? Una xarxa al final, no? De recursos més d'àmbit, no? Diguem, comunitari, que crec que és important, doncs, posar a l'abast, no? I que les persones coneguin i que en moments així saber de la importància que tenen aquest tipus de pues, per exemple, d'entitats, no? Mm. Crec que és molt important també el fet de que... M'he quedat en blanc. Cap problema. Em sembla que em serveix també per fer una vegada més d'apuntador, eh? D'aquests quatre pautes principals. Hem vist augmentar la connexió amb la vida, realment, ja sigui amb la seva xarxa social, amb aquestes entitats, en aquest territori. Dóna'm un segon, que ara ho has retrobat. Amb la segona, l'augment de l'optimisme, però també la reducció del patiment. Quines són aquestes coses que ens assenyalen com a factors de risc que han fet que aquesta persona arribés a aquesta situació? Intentar reduir-los dintre les nostres capacitats. I crec que el necessari aquí també és apuntar o comentar als professors i professores que es facin corresponsables. No són responsables últims. Només que participin en aquesta detecció i en aquest acompanyament inicial, per després fer una possible derivació, ja estan seguint agents del canvi. Aquí a la unitat de compromís social els diem guardians de la salut mental. Totalment. No? Davant tot teu. Totalment. Hi ha un tema que és realment interessant, que és el fet de trobar, no?, aquest optimisme d'una manera realista, no? De fugir una mica de l'optimisme aquest no realista, del tot anirà bé, perquè ja sabem que tot això, doncs, exactament així no és. Pot ser iatrogènic. Sí, que fins i tot podria ser perjudicial, però sí que és important trobar. Crec que sobretot, especialment amb els primers anys de la universitat, és important, doncs, ja sabem que al final som professors, no? I que no som com la figura del tutor que existeix a la secundària, d'alguna manera, però sí que d'alguna manera hem de vetllar molt perquè les persones, doncs, trobin, no? el seu camí, no? O el seu sentit, no? Dintre de la universitat, no? I potser a lo millor, no sé, podria ser que algú s'hagi equivocat de carrera, que potser, doncs, estigui tenint problemes, no? Per realment poder obtenir bons resultats, podem trobar diferents casuístiques, no? Però crec que és important, doncs, que d'alguna manera puguem acompanyar les persones a que trobin, no?, el seu camí dintre la universitat i que vegin una mica i que els hi puguem ajudar a construir aquest camí, no? Ja no sols mitjançant les diferents assignatures, sinó amb totes aquelles activitats al final que poden, no?, formar part de la vida universitària, no?, i que poden ajudar la persona a dissenyar, no?, el seu itinerari, el seu futur, i poder d'alguna manera visualitzar que hi ha més enllà, no?, més després de la universitat, què és el que hi ha, no?, cap a on puc anar, què puc fer, quines sortides hi ha, no?, i jo com puc configurar el meu propi camí, no?, o com puc trobar la meva motivació, com puc trobar els meus espais, com puc trobar, doncs, gent que m'acompanyi, no?, en aquest camí. I amb això crec que és important que el professorat d'alguna manera hi puguem contribuir, no? Al final, doncs, crec que és una manera també de que les persones a la universitat es sentin còmodes, que reduir, no?, possibles fonts de malestar que podrien aparèixer i que realment d'alguna manera promoure, no?, aquest sentit, no?, aquest projecte. I crec que això té molt a veure al final amb la conducta suïcida, no?, perquè quan jo tinc un projecte sòlid construït, no?, o que l'estic construint amb persones que m'acompanyen i que em donen suport, o que si m'equivoco me poden oferir alternatives, etc., doncs crec que en aquest sentit és molt important, no? I ara pensava, per exemple, en la figura dels coordinadors dels graus, no?, que moltes vegades
acaben fent una mica aquesta funció, no? Perquè els alumnes els hi pregunten, no? De com es poden construir els diferents camins, com ho poden fer, com poden contribuir també ja com a estudiants, no? Diguem, a l'àmbit professional, i crec que en aquest sentit doncs, és important que això ho tinguem en compte perquè la persona doncs, d'alguna manera tingui, no?, aquest sentit, no?, de l'experiència universitària. De propi, sí, totalment. I també, lligat amb això, crec que és molt important també, i anant una mica, igual estic saltant de temes, però crec que és molt important també veure quines s'estan, si detectem una persona en risc, que comentàvem, no?, amb diferents indicadors, que mirem a veure, com bé deies, quines són les fonts de patiment. És a dir, per què ha arribat aquesta persona a aquesta situació? A mi no m'agradaria no esmentar que la pandèmia ha estat un factor aquí important, no?, que òbviament hi ha moltes més coses que la pandèmia. La pandèmia ha estat un factor estressant més, però que la pandèmia ha generat, no?, unes conseqüències a vegades de canvi, per exemple, de vida, no?, de canvi de lloc de residència, d'estatus de la família, o pèrdues familiars. La restricció a les fonts de plaer, les coses que acostumàvem a fer. Per exemple, no?, les dificultats de relacionar-se doncs, físicament, no?, aquestes altres formes, no?, de relació que s'han donat i que especialment el nostre alumnat universitari ha viscut en una etapa fonamental, que ha sigut l'adolescència, i amb això en algunes persones ha tingut un impacte. Aleshores, crec que seria important, si detectem persones que poden tenir un cert risc, doncs també intentar veure de quina manera aquestes fonts de patiment d'alguna manera hi podríem tenir algun impacte, no? O podria ajudar-se'ls d'alguna manera, oferint algun tipus de recurs, no? Ja des de la pròpia universitat, o bé que sigui externa a la universitat, que aquí ja entraríem a parlar de les derivacions, ja entraríem a parlar de recursos, etcètera. Però és important això, poder saber com arribar la persona aquí. Per fer aquest tancament, per no tenir-los llargs, i recordeu que teniu totalment totes les taules rodones en les quals també participes de la Unitat de Compromís Social, que totalment fem aquesta formació cada semestre. Alguns dels recursos que poden accedir, primer de tot, dintre de la Unitat de Compromís Social, tenen aquesta presència de psicòlegs i psicòlogues a les quals poden demanar suport. Dintre dels centres d'atenció primària, aquí és ja el sistema de salut. També podríem parlar d'alguns telemàtics que en ocasions una de les coses que més ens costa demanar ajuda és doncs, fer-ho de forma presencial, i aquesta distància ens pot permetre una major facilitat i que també aquesta impersonalització, la persona que hi ha a l'altre costat no la coneixes. I aquí podríem trobar alguns telèfons com el 024 o el 061, en el qual aquestes professionals estan formades exclusivament, també de forma molt intensa, amb aquesta ideació i aquesta conducta. I estan coordinades amb tots els altres centres de salut mental, tant infantojuvenils com d'adults, en tot el territori català. Per tant, recordem també que des del 2021 fins al 2025 hi ha aquest pla de prevenció de la conducta suïcida a Catalunya, el pla PRESC, que ens posa per primera vegada a la història en 6 eixos molt complets en intentar revertir aquesta situació en la que ens trobem. Com a tancament, Joan, alguna altra cosa com a professor i també com a professional que t'agradaria compartir amb la resta dels companys? Jo simplement, al final, per tancar-ho, crec que és important al final que entenguem, no?, que d'alguna manera no és que al final nosaltres, no?, hem d'intervenir d'alguna manera, sinó que nosaltres, doncs, com a persones que passem hores amb l'alumnat, no?, i que d'alguna manera ens veuen moltes vegades com a referents, crec que podem observar, crec que podem detectar, poder derivar ràpid i poder d'alguna manera acompanyar dintre del que puguem, no?, dintre de les nostres possibilitats, i crec que per poc que ens sembli, no?, que al final realment per les persones en aquell moment pot suposar moltíssim, i crec que doncs, en aquest sentit hem d'entendre, no?, aquest paper que podem tenir juntament amb altres agents, així que crec que és important que en siguem, no?, d'alguna manera doncs, un paper actiu dintre la prevenció, que al final les cosa de totes i tots. Estem d'acord. Doncs moltíssimes gràcies a tu. Gràcies també a la Unitat de Compromís Social i a l'ODG. Esperem que us hagi servit aquesta petita píndola, i per qualsevol altra pregunta podeu contactar a la Unitat de Compromís Social i estarem encantats de donar-vos resposta. Moltes gràcies.